capturar doncs, la persona doncs, amb el seu natural, l'ambient, tal com s'expressa, les expressions, i doncs, per fer això doncs, jo el que faig sovint doncs, és preparar la màquina prèviament, de tal manera doncs, que quan enfoco aquella persona només tinc que fer un petit ajustament, puc disparar molt ràpid, i si tinc que decidir entre la perfecció i el moment, doncs trigui el moment encara que la foto sigui imperfecta. No? Aquesta foto doncs, jo veia doncs, aquest nen doncs, mirant els coloms i doncs, estava preparant-me. I en un moment determinat doncs, el nen doncs, va cridar, no sé què va fer, que va espantar els coloms i doncs, en aquell moment doncs, jo encara no tenia la càmera a punt, però vaig disparar. D'aquí que aquesta fotografia doncs, tingui un cert aire una mica borrós, que a mi m'agrada molt, perquè penso doncs, que la imperfecció és el que transmet més l'emoció. No? Aquesta foto la vaig prendre al parc de la Ciutadella, doncs passejant per allà sempre de buscant oportunitats fotogràfiques, i vaig veure aquesta parella sentada i vaig pensar, diguem-me, dic, aquí doncs puc fer una foto si doncs tinc la sort que mirin el mamut, no? I resulta doncs, que ha agradat molt, no? Un mateix moltes vegades no dona l'apreci a l'imatge, doncs que altres persones hi veuen més gràcia. Fotografiar d'alguna manera és prendre consciència d'una realitat canviant, no? que dius, bueno, escolta'm, això ara ho veiem, però potser d'aquí uns anys no hi serà i potser doncs, malauradament ho encertes. No?